El passat diumenge, al Teatre Auditori de Cardedeu, vam gaudir d'un assaig obert de l'Orquestra Art Simfònica Jove. Aquesta orquestra està formada per més d'una cinquantena de joves músics d'arreu de Catalunya, d'entre 15 i 25 anys, i és dirigida pel Josep Maria Sauret, que és qui va tirar endavant el jove projecte orquestral, el qual ara es consolida com a Arts Simfònica Jove. El jove projecte orquestral, que vam iniciar el 2018, ara ja portem una trajectòria i hem considerat que seria el moment de canviar-li el nom i fer un nom que ja no impliqués la paraula projecte, perquè ja és una orquestra consolidada, i ara ens diem ja Arts Simfònica Jove. Durant l'assaig s'han interpretat tres peces molt diferents, les quals es van poder gaudir en concert el mateix diumenge per la tarda al Teatre Auditori de Canovelles. Hi ha tres obres molt significatives. Una és un concert de contrabaix, solista i orquestra, que el tocarà una de les nostres joves contrabaixistes, la Verónica Soloveva, que recentment també ha guanyat un premi i és una noia que té un gran futur com a contrabaixista. També és una cosa molt singular perquè es toca poc, hi ha poc repertori per contrabaix, solista i orquestra. Aquest és un dels fets importants. Després fem una obra del Salvador Brotons, un dels grans compositors actuals nostres i gran director d'orquestra també, catalans. Una rapsòdia sinfònica que es diu Terres Catalanes, que es va estrenar l'any 90 amb càrrec de la Sinfònica del Vallès i que s'ha tocat poc i avui la tornem a fer. I a més el Salvador Brotons ha vingut també als nostres assajos per preparar la seva obra. I finalment fem una obra que agrada molt a tothom i al jovent principalment, que és el Danzó número 2 d'Arturo Márquez. Fa un any més o menys em van trucar perquè necessitaven contrabaixistes a l'orquestra i doncs vaig acceptar i estic molt contenta d'haver dit que sí. A aquest concert tocaré el concert per contrabaix i orquestra de Dietersdorf, que és un concert clàssic que li vaig proposar fa uns mesos al Sauret i al final va acceptar i em va donar l'oportunitat de poder tocar amb l'orquestra. És un concert bastant únic perquè sempre trobem molts concerts per violí, a lo millor per piano i tal, i aquest és bastant únic i és dels pocs que hi ha per contrabaix i orquestra. L'orquestra ja té programats concerts properament, on poder gaudir del talent jove d'arreu del territori.